Bon dia, són les 7 del matí, està plovent, anem a posar a pessebre. Bueno, arribant a Begues. Hòstia, Santi, molt bé, tio. A veure, ara sortiu tots. Ara. ¿Cómo es nota el que va en moto, eh? Hombre, a veure, tio. Hòstia. Bueno, estem aquí parats un moment i ja tenim la mola allà. Bueno, la vista que es veu des de pujant cap a la mola. Vinga, cap allà. Bueno, vinga, aquí amb la Maite, Santi. Vinga, estem a punt d'arribar ja, eh? Ja hi som, ja. Vinga. El 25 de desembre, fum. Aquí ara està el Pedro. Bueno, pues res, arribant tots a la mola. Arribant tots a la mola, a pujar el pessebre d'aquest any 2022. Bueno, de moment ja construint la cabana pel nen Jesús. Ara farem una miqueta de llit amb l'herba aquesta. Un disseny. I bueno, està quedant de conya, tu. Hola, eh? Hola, Santi! Bueno, vaya muntatge tenim aquí. Volem fer fotos de pareja. Jo he vingut amb la bici mullada. Quan he trobat amb ells a gravar, jo portava la bici mullada. Aquí està a punt de trucar-te. Sí, per dir, sortim o què? Els gossets. Ja estan els gossets. Vuelve a enseñarlo. Somos el país de pandereta. Vale! Molt bé! Ja està. Ei, Víctor, molt bé, tio! Mira! Ara sí, Jordi. Ara sí, Ara sí que... que ja està gravant. Molt bé. El meu no, jo ara tanco l'aplicació. Que grava. Gràcies. Ui. Abans no s'ha gravat, ara sí. Ara sí, no? Vaya, hombre. Salut, bon any. Ay, por favor, que pinta. Joli, ahora sí graba, antes no se ha grabado. Ahora sí. Vamos detrás. Miquel, ara grava. És que abans no. Así. La manita o el bracete? Escolta, preparats? Jordi, hay vídeo. No, pero hay sonido, no. Pues cantando una nadala. Allá de la montaña, fum. Ya estamos en el sitio. La muntanya, fum. Allà dalt de la muntanya, fum. Ha nascut un minyonet ros i blanquet. Oye, la peluca qué? Proceda, por favor. Molt bé. Vamos a poner el niño en su sitio. Sí, senyor. ¿Vale? Sí, senyor. Vinga. Pon el nen Molt bé, Manolo. al seu costat. Ahí. Sí, senyor. Molt bé. Abrígalo que hace frío. Mira que se aguanta todo, pero... Molt bé, Manolo. ¿Lo dejo ahí? Ahí está perfecto. ¿No lo tapamos un poquito? No. ¿Lo dejamos aquí? Ya está. ¿Vale? Venga. Vinga.
¡Venga, el niño! Vinga. ¡Hurra por el niño! ¡Hurra! Pues no pagueu? Moltes gràcies. No, això es paga. Bon Nadal. El cava i el torró l'ha pagat la UME. Torna a repetir-ho. Repítelo. L'ha pagat la UME. ¡La UME! ¡Grábalo, grábalo! Que no digueu que mai ens donen res. I una altra cosa. Recordeu que Ah, que el dia... arriba a final d'any i l'any que ve ens tenim que treure la llicència federativa. Molt important i que no se us passi. No se nos pasa, no te preocupes. Vale, profe. 23, recorda la llei. El dia 23 fem el brindis de Nadal, també hi haurà cava i torró, pagat de la UME. No paga la UME, No hi ha que portar-ho de casa, no tenim que portar de casa. I res, bones vacances. Vale, molt bé. I bona tornada. Bueno, doncs molt bé, hem vingut la secció BTT, la secció Senders de la UME a portar el nen Jesús. Ara els companys de senderisme ja marxen per aquí i nosaltres seguim el carril, el camí de bicicleta.